intel·ligència artificial i tecnologia al servei de la seguretat turística, amb la participació, us vaig anomenant d'un en un, de Carles Mónico, responsable d'R+D en implantació de noves tecnologies de búnquers. Endavant. Laura Coll, directora comercial de Sínia. Toni Gómez, membre de la Junta Directiva de l'Associació de Ciberseguretat de Catalunya, i Manuel Ortiz, director general de Septeo a Espanya i Portugal. Moderarà Ralf Heinze, CEO de Servicios Turísticos Heinze Latzke, i un fort aplaudiment per tots ells. Temps es reservarà un breu espai per preguntes al final de la taula, però tot dependrà de com vagi evolucionant. Moltes gràcies i endavant. Bon dia als ponents, bon dia a tothom. Guten Morgen, bonjour, bons dies a mis amigos de Galícia. Quan parlem de seguretat en càmpings, tradicionalment pensem en riscos físics. El que acabem de sentir, emergències de foc, emergències d'inundacions, bla, bla, accidents i control d'accessos, per exemple, etc. Però avui la seguretat també és, i cada vegada ho serà més, digital. Els càmpings són espais altament tecnificats, sistemes de reserves, gestió de dades de clients, accessos automatitzats, sensors, connectivitat, etc. Aquesta evolució ens permet anticipar riscos i ser més eficients, en molts casos, però també ens exposa a noves vulnerabilitats. Avui volem parlar precisament d'aquest equilibri, com la tecnologia, i especialment la intel·ligència artificial, pot millorar la seguretat i com podem protegir aquesta mateixa tecnologia per generar confiança en el client. Abans de començar, tenim molt poc temps, però m'agradaria, si us poguéssiu cadascun presentar, encara que sigui mig minut. Comencem pel Toni. No, perdona, pel Carles. Bones, jo soc Carles, soc responsable d'I+D i de noves tecnologies a l'empresa Bunkers. Bunkers és una empresa que dona serveis de tot tipus, tant de xarxes com ciberseguretat, implantació de servidors i sobretot és una empresa tecnològica. I dintre del nostre grup tenim Partner IoT, que és la responsable de fer tots els desenvolupaments amb sensòrica i la intel·ligència artificial i tot això ho pugueu portar al client final d'una manera transparent i integrant tots els sistemes que el client tingui. Bon dia a tothom. Jo soc la Laura, directora comercial de Cinia. A Cinia portem 30 anys actuant per tot el país a través de les nostres 3 línies de negoci, la integració digital, la innovació urbana i la senyalització. I bàsicament nosaltres ens dediquem a donar resposta a les necessitats reals dels nostres clients a través de solucions intel·ligents, connectades, segures i respectuoses amb el medi ambient. Bones, soc en Toni Gómez, soc membre de la Junta Directiva de l'Associació de Ciberseguretat de Catalunya i bàsicament la nostra funció o la nostra intenció és intentar fer arribar o fer més fàcil l'accés a tot el que té a veure amb aquestes paraules tecnològiques complexes o software o coses que ens diuen que no són del nostre sector però són necessàries per poder continuar amb el nostre negoci. Intentem associar-nos amb empreses que tinguin a veure amb informàtica i a fer arribar, fent xerrades, fent tallers, tota aquesta informació per fer-ho tot més fàcil. Bon dia a tothom. Soc en Manuel Ortiz, director general de Septeo. Ens coneixeu per Unix Data i per Master Camping, que portem 30 anys en aquest negoci. Gairebé tots són coneguts i companys en aquesta trajectòria de la tecnificació del càmping, des de les solucions de gestió com de
com de seguretat, en control d'accés, com de comercialització, amb la idea de la transformació del sector. Abans ho dèiem i parlàvem que jo crec que hem estat els únics que hem apostat per la tecnologia en aquest sector des de fa 30 anys, no hem entrat i sortit, i apostem ara en tota la transformació vers les noves tecnologies en cloud i en intel·ligència artificial, i compartirem una mica una estona amb vosaltres. Molt bé. Doncs, si us sembla, comencem. Quan parlem avui en dia d'intel·ligència artificial i tecnologia aplicada a la seguretat turística, de què estem parlant realment? Carles? Sí. El que estem parlant és com podem aprofitar tota aquesta intel·ligència artificial i sobretot, seria molts dels mecanismes que ja tenim implementats a molts dels càmpings a favor de preveure, com hem parlat, incendis, podríem preveure incendis, podríem preveure zones d'aglomeració, o sigui, aprofitar tota aquesta intel·ligència artificial per anar un pas endavant del moment que hi hagi una incidència o un col·lapse, sobretot. Laura? Sí, com deia en Carles, una mica poder fer un salt amb el que avui dia ja tenim. Fins ara ens limitàvem només a aquesta captació de dades, però ara han intervingut en aquest sector, en el càmping, amb la tecnologia, tot el tema de les intel·ligències artificials, que ens permet anar molt més enllà de simplement una captació de dades, ens permet analitzar dades en temps real i ens permet, sobretot, com deia en Carles, anticipar-nos i arribar a crear sistemes que arribin a prevenir possibles situacions futures. I una mica aquí està el quid de la qüestió i el punt important de dir anem a aplicar aquestes intel·ligències de manera intel·ligent, valga la redundància, per poder donar resposta a aquestes situacions de manera molt més eficient del que hem pogut fer fins ara. Manel? A mi m'agradaria, jo parlo darrerament molt d'intel·ligència artificial que es pot tocar, perquè parlem molt en abstracte i és difícil fer-ho veure i tocar. Ja hem fet moltes coses que ja estan accessibles i que estan dintre de l'hospitality. Podem ajudar les recepcions perquè facin check-ins més ràpids, perquè facin canvis d'emplaçament més ràpids o perquè tinguin sistemes que, utilitzant píldores d'intel·ligència artificial, puguin dir si s'han d'apujar preus o baixar preus en sistemes de revenue d'una manera molt més àgil que fins ara i que ens ajudin a vendre. I a la comercialització tenim un exemple molt clar i vull compartir amb vosaltres una alegria perquè ahir a França ens van donar el premi de millor solució innovadora a WeBooking IA, que és una solució feta aquí, a casa nostra, i que incorpora intel·ligència artificial en el sistema de reserves, amb la interacció en llenguatge natural de tot el back-office, amb tot el test també per incrementar la conversió, incrementar la comercialització. Molts exemples d'aquestes, també en solucions de planificació de torns irregulars dintre del vostre establiment, ja estem utilitzant elements d'intel·ligència artificial molt senzills que es poden tocar i que no són, diguéssim, conceptuals, sinó que realment són fets realitat. És a dir, per mi és una eina, com ho ha estat la informàtica durant tota la vida. Una eina que us ha d'ajudar a vosaltres en el vostre dia a dia a fer més negoci i a fer més profit en els vostres negocis. Molt bé. I molt ràpid, si cadascú em podeu dir quines aplicacions ja són una realitat? Actualment, com hem comentat, un dels temes que és a tot el sector de turisme és la prevenció d'incendis, sobretot a zones que tenen el seu territori però no estan construïdes. Això és un problema molt gran i avui en dia tenim la tecnologia, ja no sols estem mirant imatge o estem mirant termografies, sinó que estem mesclant tot això amb una intel·ligència artificial que sap preveure quan és un fum o és un possible cas d'incendi. O també aprofitar tot això pel perímetres, per evitar que gent entri en un perímetre de seguretat. És que al final podem anar lligant tot i tinguent una cosa molt sòlida. I la IA i la tecnologia ens ajuda a això poder avançar a marxes forçades.
I com ho ha dit abans, ho ha presentat abans el Miquel, el projecte pilot de Smart Camp, per exemple, que s'està implementant des de l'Associació de Càmpings de Girona, Laura, potser ens pot explicar... Nosaltres portem uns mesos treballant de manera conjunta amb l'Associació de Càmpings de Girona en el desenvolupament del projecte Smart Camp. Smart Camp és un projecte que té un pilar i un objectiu fonamental, que és la seguretat. Diferenciar els càmpings a través d'aquesta seguretat i que el client ens percebi no només com un destí turístic, no només com una qüestió de preus, sinó que també ens percebi com referents en aquesta seguretat. Avui dia, quan qualsevol de nosaltres busquem un possible allotjament per anar-nos de vacances o qualsevol cosa d'aquestes, ja no busquem només la platja, la muntanya, les activitats o el preu, sinó que al final tots acabem buscant aquesta tranquil·litat. Smart Camp s'està desenvolupant a través de sistemes que busquen assegurar aquesta seguretat i que el client percebi que vinguent al nostre càmping serà la manera que estarà més tranquil i que estarà més segur perquè sap que respondrem de manera adequada a qualsevol situació que es pugui donar. Com ho fem? A través de solucions basades en anàlisis de dades a temps real, en intel·ligència artificial, com comentava en Carles, entrenada per detectar i analitzar i respondre a determinades solucions, i amb anàlisis de dades satelitals. Totes aquestes combinacions orientades a diferents mòduls, com serien el risc d'inundacions, molt important en el sector, el risc d'incendis, vital també per a aquesta seguretat, l'anàlisi i estudis de la meteorologia de la zona, que a vegades és un tema que queda més endarrerit, però és molt important també i actua directament dintre d'aquests altres factors de risc, i sobretot també en les situacions de seguretat directa de les persones. Amb tota aquesta combinació en aquests diferents mòduls, obtenim un sistema capaç d'analitzar en temps real i donar avisos totalment instantanis en cas de detectar qualsevol tipus de situació que pugui comportar cert risc. Parlem de zones que poden ser fàcilment inundables, parlem de seguretat per les persones en els espais públics del càmping. És un sistema intel·ligent que ens permet tenir resposta i reduir el temps de resposta a qualsevol d'aquestes situacions. I no només això, és un sistema que, com comentava en Carles abans, és capaç de predir possibles situacions futures de risc. D'aquesta manera, no només aconseguim reduir el temps de resposta davant d'un imprevist o d'una situació de perill per als nostres usuaris i treballadors, sinó que també ens podem anticipar per evitar aquestes possibles situacions futures. Ara mateix nosaltres estem treballant amb el càmping Les Medes en una prova pilot que ens ha permès entendre molt millor les necessitats reals del sector i ajudar-nos també a aterrar tot aquest sistema, perquè al final els experts i el know-how, evidentment, el teniu vosaltres. Llavors, gràcies a aquesta prova pilot, estem acabant d'encaixar tots aquests sistemes de manera autònoma i de manera eficient per vosaltres, i és un projecte que s'està plantejant de manera totalment modular, personalitzable i escalable perquè qualsevol tipus de càmping tingui la infraestructura que ja tingui tecnològica, pugui adherir-se a aquest sistema de manera fàcil i pràctica. Molt bé. Per cert, aquest matí ha sortit publicat a La Vanguardia la notícia de Smart Camp, amb la qual cosa el timing ha sigut perfecte. Però si digitalitzem la seguretat, com podem protegir aquesta digitalització? Toni, quins són els principals riscos de ciberseguretat per als càmpings avui? Doncs poder els podíem centralitzar en tres grans grups. Una és la pèrdua d'operativitat, és a dir, no poder treballar. Tots coneixem el tema del ransomware, és a dir, que ens entrin i que ens paralitzin absolutament totes les comunicacions, tots els sistemes, tot el que tenim. A partir d'aquí és un risc que, si no estem preparats, no ens deixa continuar amb el treball, no ens deixa continuar i no ens deixa rebre els clients. Llavors, una de les altres columnes podria ser tot el tema dels dispositius que tenim en el càmping. A vegades pensem, hem comprat o hem fet un projecte, hem desplegat tots aquests dispositius, ens hem gastat un diners, que bé,
tot està funcionant correcte, però què hi ha darrere? Què passa d'aquí 2 mesos? Què passa d'aquí 3 mesos? Doncs, al no tenir en compte tot el que està connectat necessita d'un manteniment, d'un suport, d'unes actualitzacions, poder avui no són vulnerables, però poder d'aquí 6 mesos sí que ho són. Llavors, no tenir en compte tot aquest procés i que totes les coses que tinguem connectades a la nostra xarxa o als nostres dispositius s'han de mantenir actualitzats i s'han de posar a prova és un altre dels riscos. I llavors, un dels riscos que poder ve o pot venir també del primer factor és la pèrdua de dades o que ens robin les dades. És a dir, nosaltres una de les coses més preciades que segurament no ho pensem durant el dia a dia és tota la informació que nosaltres tenim de totes les persones que venen als nostres càmpings. De fet, és el valor més gros i la raó més grossa per la que els dolents ens venen a buscar. No volen parar-nos el negoci, no volen trencar coses. Ells el que volen les dades per vendre-les. Ho has esmentat abans, si no estem preparats, malament. Tu creus que el sector està preparat? Bueno, jo crec que hem passat d'una fase de digitalització mitjana a una molt avançada en molt poc temps. Jo crec que tenir un bon partner amb el que puguis confiar és bàsic i segurament no sol ser aquest el problema, sinó és un cop nosaltres contractem, nosaltres posem tota aquesta tecnologia, la nostra part, què és la que fem? Aquesta és la que tenim segurament més deixada. A partir d'aquí és... La resposta crua és no, no estem preparats per tot això, però hi ha moltes eines i moltes maneres de poder-ho solucionar. Manuel. No, hi ha dues coses per incrementar el que ha dit Antoni. Hi ha una qüestió que és a la fuga de dades hem de tenir en compte que tenim un problema de prestigi, que està clar, si perdem dades, però en la nova legislació, sobretot en el tema de pagaments i de pèrdua de dades de tàrries, heu de saber que no podeu tenir tàrries, evidentment no en els sistemes, però tampoc en un pòsit a sobre del mostrador. Això ens ha obligat a desenvolupar uns sistemes de gestió de pagaments que són segurs i que han d'estar certificats i que surten fora tots els elements de tàrges i de números de compte. Això per un costat. I després crec que és molt important, Toni, que tu ho has dit, és el tema de les persones. La formació és imprescindible. És a dir, moltes vegades la part més feble de tot un sistema és que algú té la compta seva del Gmail que la descarrega a la recepció del càmping i que clica un enllaç i que aquest enllaç fa de porta oberta a qualsevol sistema o a l'email o a les dades internes del càmping. I això, la formació, i vosaltres ho feu i ho feu molt bé, per mi és un element clau. És a dir, hem de conscienciar que ens estan mirant. Nosaltres ara estem fent front a 6.000 atacs per dia. 6.000 atacs per dia és una bestiesa. I llavors heu de tenir en compte que això hi creix i avui en dia la intel·ligència artificial també té efectes negatius i perniciosos. Fer un hackeig amb intel·ligència artificial podem crear, mentre estem parlant aquí, puc crear un per cadascú de vosaltres. O sigui que això és una barbaritat i hem de conscienciar-nos. I sumant això, és a dir, nosaltres sempre pensem a nivell de protecció del negoci, ostres, que ens hem de comprar, que ens hem de gastar, que hem de posar més coses, que ens salten alertes. Hi ha un factor que està creixent tots els anys, que sembla mentida però està creixent. El factor que més afecta a nivell de ciberseguretat a totes les empreses són les persones. Les persones que tenim contractades i que estan treballant i que tenen accés als dispositius. Al voltant del 90% l'últim any d'atacs han set perquè hi havia persones que no estaven formades i sense voler, per por, per no estar formades, per un missatge, t'arriba un missatge del jefe, t'arriba que el tema de la roba no et pot arribar avui neta i no pots canviar tots els llençols, superimportant que entris i verifiquis i facis un canvi. Llavors la gent no està formada, no està preparada, apreta o no toca, ja t'has saltat tot el que puguis haver comprat, fet, protegit, etc. Llavors la formació a les persones que treballen amb nosaltres i que tenen accés a les dades són superimportants en aquest sentit. Carles, tu què creus que serien les dades més sensibles dintre un càmping que s'haurien de protegir? Les dades més sensibles són les dades dels clients. És el que us dona el pa de cada dia. Si perdem aquestes dades, perdem molt
i perdem la confiança del nostre client si se n'entere. Això és molt important a tenir en compte. Per això, vull dir, un càmping no deixa de ser tan important com una empresa de la indústria de qualsevol lloc, i sectoritzar totes les seves xarxes, tota la seva infraestructura, és molt important. No vol dir que haguem de canviar-ho tot. Simplement, moltes coses que ja tenim és saber-les utilitzar de la millor manera, sectoritzant. Els clients van per un cantó, no poden entrar a cap part del càmping que no sigui la part dels clients. Els servidors, la seva xarxa de servidors, la xarxa d'usuaris, totalment separat. Que hi hagi una eina al mig que sigui el que permet l'accés, el porter, que no deixi saltar d'una xarxa a l'altra. Això és indiscutible. Toni, crec que ho podrà... Ahir va sortir a premsa que Booking va tenir un atac i va sortir 800.000 adreces. El problema de les adreces és el que deia el prestigi, però no és el problema de les adreces, són les estades. Perquè en una estada del càmping, què fan els hackers? Li envien un correu a aquest client que tenen la dada, li diuen mira, hi ha un problema en aquesta estada, m'has de tornar a pagar perquè ha vingut el pagament refusat. El client clica una altra vegada i fa un doble pagament i aquesta compta no va per Booking, sinó va per un tercer. De totes maneres, per donar tranquil·litat, l'evolució dels sistemes va dels sistemes en local als sistemes en cloud. Els sistemes en local són cada vegada més vulnerables perquè tothom pot accedir per 40.000 portes als sistemes en cloud d'empreses cada vegada més fortes perquè s'estan concentrant en empreses més fortes i estem posant. Nosaltres tenim 42 persones només de ciberseguretat, és a dir, evidentment una empresa de 10 persones no pot, però cada vegada les estructures són més grans perquè la infraestructura i la ciberseguretat estiguin ben protegides. La tecnologia és una gran aliada, com sentim, però també genera dependència. Amb la qual cosa, quins podrien ser els riscos de dependre massa de la tecnologia? Manel. A mi? Per mi no són res. Avui és un company de camí. No en podem treballar sense tecnologia. El que estem veient és que cada vegada més treballem en sistemes redundants. És a dir, és igual que fem a les piscines amb una bomba que té de seguretat o un grup electrogen que tenim de seguretat. Abans no ens ho havíem plantejat mai. Dèiem, mira, hi ha un ordinador i ja s'ha acabat. Ara nosaltres totes les infraestructures són doble o triplement redundants per quan tens de fer front a un atac o una avaria o qualsevol sistema, que els sistemes automàticament siguin transparents per al client i que no tinguin problema de tall en les connexions. Avui tot funciona amb connexió a internet. Molts càmpings estan doblant la seva connexió. La connexió de fibra o de cable l'estan doblant en un Starlink i inclús triplicant en un sistema mòbil. És a dir, hem de pensar que avui és tan necessari com la llum, perquè si no el negoci no funcionarà. I si tenim grup per duplicar la llum, per què no tenim sistemes que el nostre proveïdor també els dupliqui? És a dir, jo crec que és una qüestió ha evolucionat i s'ha convertit en una necessitat. I si falla? Això, redundem. És a dir, al final la qüestió... Mira, l'altre dia estava en un anàlisi intern de servidors i dèiem, mira, tenim un sistema que treballa al 98% i diem, estem contents o no? No estem contents. Hem de tripliquem 98 per 98 per 98 i fem 99,95. És a dir, el tema és arribar a donar-vos la tranquil·litat que estem en percentatges de 99,90 i pico. I això és el que fa que falli menys que el que ens pot fallar l'aigua o que el que ens pot fallar la llum. Jo crec que ens hem de plantejar la tecnologia ja com una necessitat del mateix nivell, perquè no podem gestionar un càmping sense tecnologia avui, ni cap establiment, però tampoc no sense llum ni sense aigua. És del mateix nivell de problemàtica. I poder afegiríem, si et sembla, a vegades quan parlem de ciberseguretat, tot a temes digitals, afegim aquesta paraula davant de ciber, però si nosaltres agafem el que ja ens acaben d'explicar fa un moment, a nivell de seguretat, què hem de fer? Formació, protocols de quan passa alguna cosa. Si traiem ciber, funciona, és exactament el mateix. Les recomanacions a nivell de ciberseguretat són les mateixes que a nivell de protecció ambiental o de qualsevol tipus. És formació, protocols, què passa si em quedo sense això? I sobretot la part d'auditoria. Vaig a provar què passa si em quedo sense això.
Vaig a mirar si els meus protocols funcionen. Si em quedo sense comunicacions, quin és el pla B que tinc? Tinc walkies, a part, dels que feia servir abans, perquè poder els necessito. Doncs tot això no pot estar a l'imaginari de la persona que ho està gestionant. Documentat, preparat i provat. Provat 1 o 2 cops per any. Llavors això és molt important també a nivell de tecnologia. Ho parlàvem abans, que nosaltres fem protocols de simulacions de ciberatac per saber el que hem de fer que el sistema s'aixequin perquè el client no tingui l'afectació. És exactament això. O recomanaríeu un mínim per un càmping mitjà o és per tots igual al final? O sigui, hi ha diferència entre un càmping petit, un càmping mitjà i un càmping gran? En quant al mínim d'implementació? Bàsicament, la base mínima, és a dir, els conceptes que ha d'assolir són els mateixos. La inversió o el temps o els recursos seran proporcionals al tamany. És a dir, les línies que has de seguir de protecció o protocolització són les mateixes. Tu has de tenir això. Si tens menys infraestructura o menys zona a cobrir, doncs seran menys recursos en aquest sentit. Però la base és la mateixa per a tothom. No, bàsicament el que deien ells dos. La tecnologia pensem que ha de ser un partner més que un element del qual depenguem al 100% i sempre s'ha de tenir a l'equip format, com deia Antoni, per actuar davant d'aquests casos que en poca proporció, ells són els experts segurament, sabran de dades més que no pas jo, però que en poca proporció passen, perquè acabaran passant, llavors hem de tenir l'equip format, com deies tu, preparat per com actuar en aquells casos puntuals en què la tecnologia ens falli. Llavors, per nosaltres, la tecnologia ha de ser un partner, no un element de dependència del que depenguem 100%. Carles? Bé, jo crec, i el que ens ha portat a la trajectòria és que si dia el més important és tindre el pla de contingència i detectar quines són les parts més vitals per al funcionament de qualsevol negoci. Això és indiscutible que ho hem de tindre clar. Què és el que hem de protegir més? L'entrada de reserves o la wifi dels clients? Crec que aquí això tothom ho tenim clar. Però s'ha de tindre estipulat i hem de saber que quan hem de començar a deixar de dependre d'aquesta tecnologia per alguna averia o pel que sigui, quins són els punts crítics on hem de ficar més esforços que allò no caigui mai. Toni, la ciberseguretat serà un estàndard obligatori? Jo crec que no ho hauríem de parar en futur perquè és un estàndard allà. Hi ha unes normatives europees que segurament molts dels que som aquí no som conscients que les hauríem d'estar complint a dia d'avui, però hi ha unes normatives europees que no només ens diuen què hem de fer, sinó el com, i a més el nivell segons el nostre tamany de càmping. Hi ha diverses normatives, hi ha una europea que està aprovada des de fa 2 anys, en execució passarà segurament aquest any, que és la NIS2, que és una guia de què hem de fer, com ho hem de fer. I més que una obligació, com altres coses, és una declaració d'intencionalitat. Ells els que volen és, sigueu conscients tots que heu de complir amb aquestes coses i comenceu a posar medis i formeu part des de la part de direcció a que això es compleixi. Llavors, un dels problemes poder, que és les coses que menys ens agraden, però un dels problemes que ens aporta aquesta nova normativa és que la llei no anirà contra l'empresa, sinó anirà contra la part directiva. És a dir, a nivell personal, els directius de les empreses que no estiguin aplicant això seran els responsables directes a nivell penal de que si hi ha algun incident de robatori de dades o de falta d'operabilitat que posi en risc el funcionament, doncs hauran de respondre ells davant de la llei. Això és un canvi que han fet. Ja sabeu que quan algú vol que les coses es facin, ataquen on poden fer mal. Llavors, recordeu el nom de la NIS2, és una normativa que hem de començar a pensar tots que l'hem de complir. I Manolo, quin paper tindrà la IA predictiva? Quin paper tindrà la IA predictiva i els sistemes automatitzats? Pensant en el càmping, ja? 100%. En realitat, com us deia, ja tenim moltes coses i les estem veient d'intel·ligència artificial que es pot tocar. La IA predictiva
ja està funcionant en sistemes de revenue, és a dir, ja fem predicció de preu i per tant fem correccions o estimacions o indicacions de quin és el preu correcte. Per tant, al final no és més que una evolució d'un algoritme que fèiem abans. Ara el que ens permet la intel·ligència artificial és que el que abans fèiem en un algoritme pla podem ficar-li moltes més fonts de dades i podem fer que a la vegada estigui fent un scraping directament dels nostres competidors i que amb això tinguem sistemes predictius molt més segurs. En el tema d'intel·ligència artificial, l'altra pota, que és la intel·ligència artificial generativa, que és la que utilitzem tots, cada vegada més la veurem integrada en els nostres sistemes. És a dir, si hem de fer de traduccions, jo crec que aquest és un ofici que desapareixerà. No tu, que ho fas molt bé, però és un ofici que cada vegada més ho utilitzem. És a dir, per traduir tota la part generativa, si hem de generar un text, si hem de generar una imatge, tota la part generativa dintre de les nostres eines és el nostre dia a dia amb molts i dintre del càmping, en tot el que tenim, ho anem a veure. I l'evolució en la que estem caminant més és la capacitat de que fem coses en llenguatge natural. I això és el que és el canvi de paradigma. És a dir, i ahir és on estem veient moltes coses en el càmping molt agradables. És a dir, ara podem agafar un sistema per fer un check-in i anar amb una tauleta directament dintre d'un bungalow, fer el check-in directament en el client en el bungalow i parlar directament en el sistema perquè ho estigui fent. És a dir, no he d'anar escrivint. És a dir, jo puc estar parlant en la tablet, dir-li, mira, aquest és el bungalow 23, aquest és el senyor Smith que tenia una reserva i ha vingut en els seus 2 nanos i el que sigui. I has de fer una modificació perquè ve en 2 cotxes en lloc d'en un. I això el sistema ho està fent. És a dir, és un canvi de paradigma d'on estem. Com us deia, són eines que no hem de mirar al futur, són eines d'avui i ja les podem veure. De cara a vendre, és a dir, i una mica el que us deia abans dels sistemes de comercialització, per què hem de vendre el mateix amb una parella que ve un cap de setmana que amb una família que ve en nanos o que algú que ve entre setmana perquè vol teletreballar en el càmping aquí al Pirineu o amb un grup d'amics? No hem de fer la mateixa comercialització. Si nosaltres tenim a la intel·ligència artificial la capacitat que els motors de reserves generin un front, que es diu on the fly, en el mateix moment que estem fent la demanda, o si per intel·ligència artificial, que ja som capaços, en la direcció de qualsevol de vosaltres, jo ja sé si us agrada la platja, la muntanya, la piscina, teniu nanos o no. I si en això jo puc etiquetar per vendre'n millor, tindré millor conversió. Si tinc millor conversió, què podré fer? Tindré un ADR més gran. Si teniu un ADR més gran, tindreu més marge. Ja sabeu que jo sempre repeteixo, heu de vendre més car i heu de guanyar més calés. Doncs us ajudarem en això a la intel·ligència artificial. Hem de posar la intel·ligència artificial a l'abast de tothom perquè us ajudi. Molt bé. I Laura, ja anem tancant perquè si no el públic no podrà fer preguntes. Però com t'imagines tu d'aquí un futur de 5 a 10 anys el càmping o un dels càmpings possiblement més segurs? Per nosaltres, jo crec que els càmpings més segurs no seran els que tinguin més volum de tecnologia ni més volum de solucions tecnològiques, sinó el que hagi sapigut integrar millor aquesta tecnologia per donar resposta a les necessitats pròpies dels càmpings i a les necessitats pròpies dels clients. Per nosaltres això és una cosa que ja s'està treballant en el sector, per al que rebem del vostre feedback, però sobretot és vital això, poder adaptar la tecnologia, com comentava en Manuel, en aquells aspectes en els que realment ens puguin donar servei i ens ajudin a fer aquesta tassa de conversió, aquesta millora de l'experiència del client o aquest augment de la sensació de seguretat del nostre usuari. Llavors, per nosaltres, el càmping ha d'evolucionar cap a aquests elements tecnològics que l'ajudin a resoldre les necessitats reals. Manolo, tu abans m'has dit que jo seguiré, però que altres potser desapareixen. Jo segueixo. Que macoet. No et preocupis. Però com ho veieu vosaltres, això de la tecnologia o ara la intel·ligència artificial farà desaparèixer la necessitat de tenir personal o simplement
el personal es podrà dedicar a tasques més productives o més... Vinga, responc a les dues, va. La primera, 10 anys no tinc bola de cristall, no sóc capaç. I mira que ja sabeu que porto tota la meva vida a la tecnologia, no sé què passarà en 10 anys, no tinc ni idea. Fem una projecció, 3-5 anys, ok? 3-5 anys, el que nosaltres estem veient i el que veiem que arriba, és veritat que canvia cada 48 hores, i per tant, el que estem veient és que el que realment hi ha és molt de soroll i una part de coses que es fan. I el que es fa, estem anant tots en la línia de dir el que et posem al costat és un ajudant. És a dir, no fem desaparèixer la persona, posem un ajudant al costat. Aquest ajudant fa les coses que la persona són rutinàries. És a dir, si a mi tu ve una família d'Holanda i em dic Brituch, no sé què, i hem de fer així, no li estem atenent. Llavors, tot això, per mi, intentarem, perquè jo crec que serà bo, que la feina que no dona valor la facin les màquines i que la feina que dona valor com a persona la continuem a fer persones. És a dir, que si nosaltres podem ajudar a la recepció a que fem millor atenció, estem fent-ho millor. Si podem ajudar a que la reserva sigui més dirigida, estem fent-ho millor. Si podem ajudar a l'equip de neteja, al housekeeping, perquè no hagin d'anar en subratllador, sinó que puguin en el seu telèfon parlar i l'estructura d'intel·ligència artificial que es connecten al sistema li diguin no, ara l'habitació o el bungalow que has de fer és el 33. Tot això és posar copilots al costat. Jo crec que els propers 3-5 anys el que parlem molt és d'augmentar les capacitats del puesto i això vol dir que podem ser més persones, o almenys nosaltres estem dirigint-nos molt a això, és a dir, fer de copilots, tenir un copilot que ens ajudi. Molt bé. Teniu alguna pregunta pels ponents? Una. Diu que una. Doncs endavant. La Lluïssa diu que una, que no tenim dret a més. Per què? Sí. Provando. Ningú? Ningú. Està tot clar. No voleu preguntar? Ara els teniu aquí. Bueno, si vol, després ens tindrem fora. També és veritat. Cap problema. També és veritat. Bé, doncs per resumir una mica, la tecnologia ens fa més eficients, però sobretot ens ha d'ajudar a alliberar temps per allò més important, l'atenció de les persones, que és al final del que viviu tots vosaltres, és l'atenció de les persones. El repte del sector no és només incorporar eines, sinó saber-les utilitzar per anticipar riscos, protegir millor i generar confiança. Perquè és molt important que el vostre client, el vostre OSPA, sàpiga o tingui confiança en el que feu i en tot el que implementeu. El futur dels càmpings serà connectat, intel·ligent i necessàriament cibersegur, com hem sentit. Moltes gràcies a tots, als ponents i al públic en general.